diuen, han dit que jo havia fet un cul de cançons eròtiques fa moltíssims anys i que eren les que havia deixat com una mica de banda de màgies al parc de Fels d'Inara, que havia estat gran, el poblador del cançoner popular de Mallorca. Jo ho vaig fer per atzar, per unitat, perquè era simplement una època en què tothom se queixava que el Fels d'Inara no havia recollit les cançons verdes i se'n queixava, però ningú s'hi posava. Una sèrie d'atzars que vaig tenir la sort de trobar unes persones que en sabien i que els varen dir i van ser les primeres coses que vaig poder recollir. Vaig fer aquest cançoner, vaig recuperar aquestes cançons, vaig fer 15 anys de feina, vaig recuperar durant 15 anys i l'any 1977 va sortir publicat aquest volum de cançons eròtiques. Però allò que m'interessa sobretot d'aquestes cançons eròtiques, allò que m'interessa bàsicament és el llenguatge. És a dir, allò que em va apassionar de les cançons va ser el llenguatge, perquè crec que el llenguatge és un instrument mental, humà, que regeix moltíssimes coses, molt d'altres de la nostra vida, i entre elles regeix la cosa amorosa. És a dir, tu parles d'amor a una altra persona i si em parles bé, aquella altra persona t'escolta millor. És a dir, algú ha dit que els paons reals tenen una cua que s'estufa i que això és per cridar l'atenció a l'altre. Llavors, els sers humans tenim també una espècie de cua que s'estufa i aquesta cua per cridar l'atenció dels altres és el llenguatge. I el llenguatge amorós, sobretot, que és un joc, en definitiva, jugar a les paraules, a la fantasia, a la capacitat d'aquest llenguatge, que en aquest cas és un llenguatge eròtic, esponderós i extraordinari, d'una expressivitat impressionant. Això mateix, que les paraules són allò que commouen, ens ho diu un gran escriptor, Rostand, Edmond Rostand, en aquella obra, tan famosa que és Cyrano de Bergerac. Cyrano conquesta l'estimada a través de les paraules, per la força de les paraules, perquè les seves paraules tenen una energia i un preciosisme i un erotisme a vegades impressionants. Aquestes cançons que són cançons d'esplai amorós, de comunicació amorosa, n'hi ha moltíssimes les que sonen del pare Ginars i n'hi ha de bellíssimes i n'hi ha de divertides també, n'hi ha algunes de ben divertides. Jo, per exemple, triaria una perquè juga, i el pare Ginars això ho va fer molt bé, amb aquelles cançons que se podien entendre de diverses maneres, que se podien interpretar d'una forma o d'una altra. Aquestes sí les volien, el pare Ginars, i feia molt bé, perquè pensava que cadascú la llegiria o les diria com volgués. En diré una, que és el que fa molta de gràcia perquè simplement un joc de paraules. N'entorinaina d'aixona vol endeixonant d'aixó. Si té tanta d'aixonera, ja me pot aixonar jo. Com és un simple joc de paraules, i amb aquest simple joc de paraules, que és quasi no res, jo més paraula d'aixó i d'aixona i tal, hi ha tots uns suggeriments i tota una expressivitat extraordinària. Jo tinc aquí algunes notes perquè voldria dir-ne algunes de cançons del pare Ginar que a mi m'acompanyen. Aquelles que són de tema amorós, bàsicament, i són s'estimui, volem tractar. Hi ha una cançó en Vicenca que a mi m'encanta, que cantava el Propuc, que ben segur que ho sentiré cantar alguna vegada. I és una cançó que m'ha semblat molt bé per explicar allò que és la literatura, precisament. Què és la literatura? Doncs la literatura és parlar del món, de la realitat, de la vida, d'una altra manera, però. I molt sovint d'una manera exagerada, barroca. Aquesta cançó de Vicenca diu així: bona nit blanca roseta, plena de bons olors. No hi ha al cel tantes estrelles com vegades pels amors. Així mateix,
és una generació, això. Si algú us ho ha dit alguna vegada i ho heu escoltat i no heu rigut, perquè estàveu demorats. No hi ha al cel tantes estrelles com vegades pels embors, que encalmat el nas tinta i el cel que de paper fos, fossin els homes notaris i de cada un n'hi hagués dos, no bastarien escriure ma vida nostres morts. És a dir, encara que tot el món fos paper i tinta, el mar tinta i tot el cel paper, doncs aquesta tinta i aquest paper, tots els homes del món, se posaran a escriure, no bastarien per escriure, no bastarien tot això, per escriure, sin intensitat de sa mort, jo sé, per saber me enamorar. Això és, efectivament, una indignació immensa. Però la persona que ho sé no riu quan ho sé, perquè li agrada sentir-ho. I pensa que en els fons, encara que sigui una indignació tan desorbitada, pensa que en els fons amaga una profunda veritat, que és simplement sa mort que sense altra persona per passar, és a dir, sa enamorament. Tens de la boca, però simplement una realitat, és una realitat de la qual parlar d'una altra manera. Sant Joan de la Creu deia que l'amor és llama que arde con apetito de arder más. Això és extraordinari de dir això. És a dir, és un foc que té ànsia i ganes de cremar més encara. Bé, és una digeració, òbviament, però és preciosa. I una altra cançó, que aquesta és el pare Ginard, que és la idea de s'enamorar com un lladre que ve i roba aquesta idea que ve a robar l'estimat. Diu, voldria que fos el lladre perquè em robàs el segon, que du tant de vermell com una flor de l'altre. És preciosa aquesta. Per cert, una, que no la preocupa, que és el pare Ginard, que forma part del cançoner català d'Espanya, Catalunya, que diu que també parla d'aquesta idea de lladre, ser morat com un lladre, que deia robar la mort. Diu, 12 cavallers, 12 camarades, són anats a tren per robar una dama. Quan ja són a tren, sol van trobada. Senyora Isabel, voleu ser robada? Robada en seré, si el lladre m'agrada. Extraordinària, no? Bé, tinc aquí també una nota d'algun poema de Llorenç Rimé. Llorenç Rimé, per mi és un poeta extraordinari, per moltes raons. Va fer uns jocs de paraules sensacionals, que és agafar una cançó, que podria ser l'escriu del pare Ginard, una cançó amorosa, i després dels quatre versos de la cançó, desenvolupar aquest tema amb tota una sèrie de versos més, i ho titula Els rústics madrigals. Els rústics madrigals en llegiré un perquè em pareix que són sensacionals i excel·lents per tot el guany que tenen i per tot. Pensem que els quatre versos són populars i que els altres són de creació del poeta. Diu, vos teniu unes mans tan blanques com la flor de taronger, o diamant vertader, o coral de vermell branques. I ara segueix. Com la nau que deixa estela quan per la mà fa camí, vos teniu el front tan fi que el pensament fins l'entela. Aquí aquesta imatge m'encanta. Vos teniu el front tan fi, exagerada això també, però vos teniu el front tan fi que el pensament fins l'entela. Només de pensar, que penseu en algú com el vostre front queda entelat. Em fa pensar en un test, en un fragment de Tirant el Blanc, quan Tirant va a la cort d'Anglaterra i assisteix per anar a noces, se troba amb una princesa que és tan fina, tan fina, tan fina, tan desprèn, que quan veu vi, li veu un nervi que baixa per ser una vella, tan desprèn que és. Doncs aquesta idea, ben segur, ben segur, quan Ribé va escriure això, vos teniu el front tan fi que el pensament fins a l'entela ben segur que tenia present aquesta imatge del tirant que expliqui que havia de pensar que havia dit i se li parla. I continua, teniu lluentor tan viva dins les fondàries dels ulls que semblen estar remuts plantats a la pluja a
vostres dents són perles closes, la boca presta que es fon, vostres dues galtes són roses, mesclades amb roses. Bé, aquests són poemes de mort. No? I jo acabaré, primer abans de parlar breument de llenguatge, de sexe, llenguatge eròtic. He volgut introduir primer en el llenguatge amorós. I també que en soc esplèndida, esplèndida, és que no soc popular. Diu així, vos sou estrella diana, oh, del mes en Moscou. Vos sou estrella d'amor, cap com un cul de magrana. Fins un gos, quin joc, ben mal, no ha hagut de fer qui és poeta, poeta popular, per fer aquesta cançó. Primer, dir estrella a la enamorada, és una vulgaritat, és igual se val, o pot dir, no, és cap trobada poètica. Vos sou estrella diana, però, és a dir, diu que és l'estrella que du el nom de la gran de la grega Diana. O, tot més el Moscou, això també és corrent, no? Vot som estrella de món. I aquí remata un vers extraordinari, cap com a cul de magrana. És a dir, tot el firmament, tot el firmament, tota la poesia de l'estrella i de Diana i tot s'ha anat concentrant en una magrana, en el cap com a cul de magrana. Que justament és la mateixa forma d'una estrella. Doncs això és d'un poeta anònim, popular, un poeta nostre, que va ser més un viatge en les paraules de fins d'aquest nivell. Bé, jo he de parlar ara del llenguatge eròtic. I el llenguatge eròtic, la manera d'entendre-lo més bé, és pensar que quan la gent pensa en parlar de les setze, i ho cantaven cançons populars, que va dormir, que la gent segueix cantant i tal, hem de pensar que aquí hi ha una intenció especial de carnavalització del llenguatge. És a dir, el llenguatge se'n fa un carnaval, se'n fa una festa exagerada, grotesca, burlesca, burlesca, etc. I naturalment, el que ens ve eròtic és un optimisme extraordinari, perquè mostra una idea de sexe viva, dinàmica, alegre, festiva, etc. Tot el contrari de lo que era el sexe, que arribava a la gent, a les joves, a través de l'Església, a través de la família, que era una cosa terrible, una cosa un pecat, una cosa que no havien de fer perquè això perjudicava molt, etc. Llavors la gent, primer, de l'oficial, l'oficial era això, aquesta idea multilingüista del sexe i del sexe com una cosa realment perversa i pecaminosa. Però després que havien dit això, després es cançonen. Quan cantaven cançons un dia de festa, un dia de gresca, després de la nostra font de vi, etc., sortia aquesta capacitat burlesca de la nostra gent i d'aquesta capacitat optimista, fins a un gran optimista, com per exemple aquesta cançó, que diu, la por de la pertina no li pot per l'animal, perquè ha esquinçat el pardal de ser soldats de marina. Llavors, en una societat que continuament diu que això és un pecat, que és un perill, que no ho hem de fer, etc. Doncs, justament perquè la pertina ha esquinçat el pardal de ser soldats de marina, no li pot per l'animal. Això no és una cançó, com és una cançó optimista. Hi ha una altra que m'agrada molt si ha vist també, perquè és prodiciosa, però que mostra aquest sentit grotesc de llenguatge poètic, en aquest cas, no? Llenguatge poètic, quan es tracta d'aquesta poètica grotesca dels cançonets eròtics. Diu, me la tronca, d'estem-me de Sant Joan, vos teniu sa poma gran, per això sempre vos ronca. És extraordinari. A vegades les rimes duen les coses, les rimes, les deixen rimes, com el cas de l'autor Sant Marçal. Si no hi vas, si Sant Marçal, si l'autor Sant Marçal, no hi vas amb mal, potser no hauria fet la cosa. L'autor Sant Marçal va fer una fantasia extraordinària. I quina fantasia va ser? Va fer una fantasia. Se va esquejar la camina en la punta d'Espanya.
sentit mai tu, a vegades se diuen coses que no esperaves, i aquestes és cas. Hi ha cançons d'altres cultures, i tinc una cançó gallega apuntada, que venen a utilitzar-se les mateixes imatges amb els semblants, o cura't en un paixaro, o cura't en un paixaro, no en sé què paixaro és, abans probablement ja no hi té, ponse el paixaro de pell. Ja s'entén. Bé, i aquesta altra, perquè és molt interessant veure els eufemismes burlats que utilitza el cançoner quan ha de provar a donar nom en els 16. I si 16 som, 16 som, etc. Sempre són els eufemismes que són. De vegades, no t'ha de citar, per exemple, els 16 de som seria típic instruments musicals, per exemple, la xeremia, el fluvial, la trompa, la barba, etc. Aquí hi ha instruments, armes, jo també armes, la barba, l'espací, l'estaca, el ciri, el breu, el ràpid, el blu, dins el cos de l'anès de cançó. Va somiar la poblera abans de despertar-se, que li posava un blu dins la seva manera. Se feia endavant i enrere, i llavors no va saber. Extraordinaris, no? I ja heu d'acabar perquè han de tenir també Pou i han de vist la seva de companys de taula i per tant he d'acabar i acabaré ja allà. Només amb aquesta i després una altra, diu, de Joana de Sant Estona va dir un pare Bordoi, si no em tocaves fonoi no te'n puses a la bona. Es va curar Faruca, el gall del pare del toi. I acabaré el Zuna, que baixa de Cuny, a Nicolau, per un gall, com va dir Isabel Pedrina. Va ser una de les primeres cançons que vaig tenir, perquè, clar, quan vaig decidir d'aquest recull, vaig anar primer a les persones que venia més a prop. I em vaig dormir una sèrie de vi, on estava de mestre en aquell moment, i jo estava allà a Fredrina, estava a la casa, ja gran, i l'amo, el Toni, me'n va dir algunes i me'n vaig apuntar. I després vaig dir, potser saber que no li pensava algunes. I vaig demanar la meva vida. I van ser les primeres que vaig tenir. I aquesta és una de les que pot ser, segurament, per una de les millors que són. I de parell amb aquesta cançó. Què diu així? De Maria Barconera, del gai de la principal. I és que allà de Cas Brau, per davall el davantal, dimou la seva joanera. Quan som a la cinti, jo vinc un botat, Maria de l'Alma, jo vinc per durat. El bany a l'Igret li pica un peu, i ella s'ageu, un pal més amuntat. El bany a l'Igret li pica el genoll, i ella diu, oi, un pal més amuntat. El bany a l'Igret li pica una cama, i ella s'esclama, un pal més amuntat. Bany de Ligret, li pica una anca, i ella s'aixanca, un pal més amuntat. El bany de Ligret, li pica la guixa, i ella diu, remissa, un pal més avallat. El bany de Ligret, li pica la flor. Bany de Ligret, pinja-te quan pugues, cara de l'home. Bona nit.